Bon dia des de Sant Boi de Llobregat, avui dilluns 13 de febrer del 2012 segons el calendari oficial occidental. Estem aquí a la part antiga de Sant Boi i baixarem aquest carreró. Avui fa més o menys 0 graus i no es veu cap núvol al cel. Bé, ja veieu que passen cotxes també. Doncs continuem baixant. I llavors, aquí al girar, ens trobem amb l'edifici de l'Ajuntament. Molt bé, doncs que passeu un molt bon dia des de Sant Boi de Llobregat. Demà des d'un altre lloc.